Bona tarda a tots, bon any i bé, fer referència a que davant de l'OAPA financera de l'estat espanyol, del govern espanyol, aquesta intervenció econòmica i financera que vol fer el govern de la Generalitat, dels comptes de la Generalitat, realment dir que a Democràcia Catalana tenim molt clar que no n'hi ha prou amb dir que hi haurà una màxima resistència. Es va dir per part del president del govern de la Generalitat que les retallades es feien per evitar la intervenció. Doncs la intervenció ja la tenim. A més, aquesta màxima resistència que hi haurà per part de la conselleria no evitarà aquesta intervenció. I avui el portaveu del govern de la Generalitat parla que ha de ser la Unió Europea qui intervingui als pressupostos de la Generalitat i no pas el govern de l'Estat. Bé, això amb tots els respectes, entenc el sentit que vol donar-li aquesta qüestió al portaveu del govern de la Generalitat, però això és una al·lucinació. El que ha de fer és, com hem dit en reiterades ocasions des de Democràcia Catalana, és canviar d'estratègia. Ha arribat el moment de canviar d'estratègia i han d'incorporar a l'agenda política del govern el treballar perquè Catalunya tingui poder d'estat, el treballar perquè Catalunya aconsegueixi la independència i aleshores tingui la interlocució directa amb la Unió Europea. No podem fer aquest tipus d'al·lucinacions que confonen la ciutadania, perquè la Unió Europea no pot estar fiscalitzant a totes les comunitats autònomes existents a la Unió Europea. El que no es pot defugir és la realitat i el que s'ha de ja treballar fermament per prendre les decisions que pertoquen i no demorar-les més. Que canviïn d'estratègia i que incorporin a la seva agenda política, m'estic referint al govern de la Generalitat, com així ja li he dit en reiterades ocasions a l'hemicicle i en reiterades rodes de premsa, que incorporin a la seva agenda política el referèndum català sobre la independència. Hem de ja treballar en aquesta direcció i el govern de la Generalitat ha de liderar aquest procés. Penso que en molts aspectes estan fent tot el que es pot fer davant la situació que estem patint i davant l'herència que han rebut. Però el que no podem instal·lar-nos o no poden instal·lar-se és en la queixa permanent, en el victimisme i no canviar d'estratègies que ens portin a poder administrar plenament els nostres recursos. Per tant, demanaria un cop més una profunda reflexió en aquestes qüestions, que ens deixem d'entelèquies i de sempre anar inventant nous conceptes per defugir la realitat i per demorar les decisions que s'han de prendre i que a més ja no hi ha marge. No tenim marge perquè l'altre dia el conseller parlava de que estaven plantejant-se, donada la crisi econòmica i les dificultats financeres, retirar les subvencions a la Fórmula 1, retirar les subvencions al Gran Premi de Motociclisme, que es celebra a Montmeló. Bé, actualment ja no hi ha marge. I el govern de la Generalitat ha de liderar Catalunya cap a la independència a la velocitat de la Fórmula 1, d'un Fórmula 1. No podem anar a pas de tartana i reinventant nous conceptes per defugir la realitat. Penso que això ha de ser motiu de reflexió per part del govern i, sobretot, davant de la que cau, perquè realment una intervenció dels pressupostos de la Generalitat és carregar-se l'autogovern, el que ha de fer el govern del país és reaccionar, canviar d'estratègia i, sobretot, afrontar aquest problema amb tota la decisió, amb tota la contundència i, sobretot, carregat d'arguments que els tenim per ja treballar en aquesta direcció, que és el que ens donarà credibilitat nacionalment davant dels nostres conciutadans i ens donarà credibilitat internacionalment. Escòcia està actuant en aquesta direcció i Europa està prou madura per acceptar la voluntat de les majories que hi ha en el si de la Unió Europea. I, per tant, penso que aquest és un tema d'actualitat i que realment és el que condiciona tot el que està succeint al país. Si no disposem plenament dels nostres recursos, si no podem administrar plenament els nostres recursos, continuarem amb aquesta forma de governar a cop de retallada, a cop d'endeutament
I això ens porta a una situació que, en fi, no és desitjable per ningú. Per tant, reiterar aquesta qüestió i em poso a la seva disposició per contestar les preguntes que tingui per convenient. Gràcies. Em sembla que en una entrevista el president Rajoy ha culpat a les autonomies, a les comunitats autònomes, del dèficit, del desplaçament del dèficit. El govern anterior havia dit que el dèficit seria del 6% i finalment diuen que ha passat al 8%, no? I per tant, que d'aquest 6 a aquest 8, diguéssim, 3/4 parts seria responsabilitat de les comunitats autònomes. I concretament doncs, una part important Catalunya. No? Què en pensa d'això? I no sé si creu que la resposta que de moment ha donat el govern català li sembla suficient. Bé, el que ha dit el president Rajoy és fer demagògia un cop més amb la qüestió del deute, de l'endeutament. Realment el deute el provoca l'Estat amb un 75%, el 20% correspon doncs, a les comunitats autònomes i un 5% als municipis. Aquesta és l'estructura de l'endeutament que pateix l'Estat espanyol i per tant doncs, fer demagògia amb aquestes qüestions ja els hi va bé perquè amb aquest procés o amb aquesta acció política dirigida a recentralitzar a l'Estat doncs, han de provocar notícies mancades de fonament i des de la demagògia i el cinisme polític. Per tant, en aquest sentit, estic d'acord amb la resposta que ha donat doncs, el portaveu, el senyor Homs, el diputat Homs, el portaveu del govern, que ha deixat ben clar que la majoria de l'endeutament ve provocat per l'Estat i és que és així. I nosaltres, si treballéssim amb la línia que he dit abans, d'explicar els avantatges que té per als ciutadans de Catalunya el tenir poder d'estat, es veuria clarament que nosaltres podem autogovernar-nos i que som plenament viables administrant els nostres recursos. Sí, jo volia preguntar-li ens en parlava de la possible entrada del PP en el govern municipal. Avui el director Fernández Díaz ho ha descartat. Com ho valora? Home, ho valoro positivament. Penso que el govern de la ciutat de Barcelona, el govern de Convergència i Unió, ha tingut en aquest sentit ha fet un exercici de responsabilitat, ha fet un exercici de coratge. Entenc que un pacte de govern amb el Partit Popular hauria estat un pacte contra natura, perquè és pactar amb el grup municipal que defensa o que representa el partit del govern de l'Estat que ens està negant el pa, que ens està negant els recursos que ens pertoquen i a més no paga la disposició addicional tercera, la quantitat que correspon, no paga el fons de competitivitat i a més ens apuja els impostos i ens està veritablement asfixiant financerament i també a la ciutat de Barcelona. I home, i vostè comprendrà que quan el representant del Partit Popular diu que no pot arribar a un acord de govern per les tendències independentistes i especialment per l'actuació d'Unitat per Barcelona i perquè s'aproven les propostes que nosaltres proposem, doncs miri, porta aquesta reflexió. Paradoxalment, ara com a regidor puc casar i sembla ser que evito casaments i evito un casament que seria un casament d'inconveniència i per tant en aquest aspecte pot comprendre que estic enormement satisfet de que no s'hagi arribat a aquest matrimoni d'inconveniència que seria un pacte de govern a la ciutat de Barcelona entre Convergència i Unió i el Partit Popular. Una pregunta? Sí. El fet que... és aquí darrere. El fet que Convergència i Unió no estigui o no hagi fet aquest canvi de xip que vostè demana cap a aquesta transició cap a la independència o almenys per assentar les bases en aquesta direcció i no ho ha fet encara amb la presentació dels pressupostos que ja estan, són públics i la setmana que ve hi haurà el debat, li fa canviar vostè el sentit del seu vot, que va dir que seria positiu el fet que Convergència no vagi més enllà? El sentit del meu vot de Democràcia Catalana serà el mateix perquè és un vot polític.
és un vot per posar de manifest que l'entesa entre Convergència i Unió i Esquerra Republicana de Catalunya, és a dir, els partits catalans que no depenen de Madrid, realment és possible, perquè amb els vots d'Esquerra, Convergència i el meu, els pressupostos ja tindrien la majoria suficient per ser aprovats. I per tant, doncs, per coherència política i sobretot que quedi clar que és un vot polític, doncs continuaré, i així ho he fet saber al conseller, amb el vot favorable als pressupostos. Penso que, a més, d'aquesta manera, també es dona l'oportunitat al govern d'evitar un pacte amb els interventors, un pacte pels pressupostos amb els interventors, amb qui ens estan negant el pa, amb qui no permeten que hi hagi flux dels recursos que corresponen als catalans i a Catalunya a l'hora de disposar de tota una sèrie de recursos per fer front a la crisi econòmica. En aquest sentit, dir això, reclamo un canvi d'estratègia en el govern de la Generalitat, en el sentit d'incorporar a la seva agenda política el referèndum català sobre la independència i fixant terminis, que crec que això és prou significatiu, prou important, i a més és una qüestió cabdal perquè puguem sortir de la crisi, perquè Catalunya surti de la crisi. Aquesta és la via. I en el tema dels pressupostos deixo molt clar que el vot meu és un vot polític per fer possible l'entesa que els partits catalans poden decidir la política catalana i evitar que el govern faci un pacte contra natura amb els interventors, amb els que ens estan negant la possibilitat de tenir els recursos que en justícia ens corresponen. Aquí al final, perdoni que insisteixi, però dona a entendre clarament que si hi ha aquest pacte Convergència i Unió Partit Popular, vostè retiraria el vot afirmatiu als pressupostos. No, ja he dit que ha de quedar clar que el meu vot és un vot polític, és a dir, si es posen d'acord, amb el meu vot favorable als pressupostos queda clar i es posa de manifest que si s'haguessin posat d'acord, o si es posen d'acord, que confio que aquest cop es posin d'acord Esquerra i Convergència, doncs s'haurien pogut aprovar els pressupostos. A més, penseu que els pressupostos d'enguany, l'estructura dels pressupostos i amb els esforços també que s'han fet per part de la Conselleria i a l'equip del conseller Mas Colell, doncs són uns pressupostos molt semblants als que es van aprovar pel 2011, que com bé sabeu es va demorar la seva aprovació força temps, no? I per tant estan molt junts. Una altra cosa serà els propers, perquè aquí sí que, ja ho he dit, crec que no podem continuar governant a cop de retallada, no es pot continuar governant a cop d'emetre bonus de la Generalitat, que difícilment podem donar garanties atès que no podem recaptar els nostres impostos, i aleshores això condiciona i crea una sèrie de dificultats, a més, un encariment d'aquests bonus. Penso que això no pot seguir per aquesta dinàmica i confio que canviïn d'estratègia perquè crec que és el que convé al país i als ciutadans. Estem? Molt bé, gràcies.